ganes de celebrar aquest centenari, i penso que entre moltíssima gent, però sobretot gràcies a l'actuació, a la il·lusió, a l'activitat que ha portat a terme els amics del tren de Olot, els amics del ferroviari d'Olot, doncs tindrem una gran celebració en els propers dies i us convido a tots a participar-hi perquè estic segur que estarà molt i molt bé. No hi ha cap mena de dubte que aquell trenet que teníem aquí, aquell tren que durant molts anys ens va ajudar a comunicar amb Girona, solucionar un dels problemes endèmics de la nostra ciutat, que és les males comunicacions per carretera, que durant molt de temps la nostra ciutat i la nostra comarca havia perdut. I també en aquest moment penso que té tota la vigència aquest llibre, perquè està a nivell europeu la importància que el ferrocarril tindrà i en l'aspecte econòmic, i estem, penso que en els moments inicials però decisius del que ha de ser el corredor, fer realitat el corredor del Mediterrani en els propers anys. I aquesta il·lusió penso que també d'alguna manera justifica que parlem de trens i que parlem d'economia productiva, per dir-ho així, a la nostra ciutat. Poc m'imaginava que 25 anys després acabaríem editant un llibre d'ell, i a mi és un llibre bo, o sigui, tinc de dir, és un llibre extraordinari. Nosaltres ara ens hem dedicat sobretot a fer obres de referència a nivell europeu aquests darrers anys, però fa 3 anys quan va començar aquest treball, ens va ensenyar el primer original, ens vam quedar paradíssims. Ens vam quedar paradíssims perquè ha descobert coses increïbles. I ho dic amb tot el coneixement que tenim nosaltres sobre el tema. La seva accés a molta documentació que ningú havia consultat fins ara, quan ho llegeixin ho veuran, és realment un treball, poques vegades he vist un treball a nivell ferroviari també documentat. I no és perquè l'haguem editat nosaltres, és que realment és cert. O sigui, hi ha coses que s'expliquen que hi ha altres persones més preparades ho podran dir-ho, entre ells el propi autor, però hi ha coses que realment són sorprenents, perquè a més hi ha una cosa que m'agrada molt d'aquest llibre, que és que, a part de la seva rigorositat, insistim molt en això, en la seva referència, és un llibre molt amè. És un llibre que es pot llegir a molts trossos com una novel·la gairebé, i sobretot et fas, quan ho llegeixes, dius, ostres, però això passa al meu país, o això passava al meu país. És que realment, quan ho llegeixes, és que semblen... També fa riure, moltes vegades fa riure, per no posar-te a plorar, tot sigui dit, no? Perquè a Catalunya ens tractaven així, i tot això està reflectit, diaris oficials, buitis oficials de l'Estat, articles de diaris, tot perfecte. I és que, clar, la història serveix per comprendre no només el que ha passat, sinó també el que passarà. Llavors, crec que aquest llibre és molt il·lustratiu, ja és, com ha dit el senyor alcalde, apareix en un moment que tot el tema de l'ample de via, tot el tema del ferrocarril està tornant a Europa perquè és l'únic mitjà de transport realment sostenible, i per això ens ha fet molta il·lusió poder-lo publicar-lo. Estem molt satisfets, ha tingut una gran acollida ja fins ara, i això que fa només 10 dies que ha sortit, però res més, només volia agrair-los de nou la seva presència i cedeixo la paraula amb el senyor Xuclà. El llibre del doctor Macias és bo recordar que l'autor és professor titular de la Universitat Politècnica de Catalunya i que ha fet una contribució de qualitat amb aquest llibre, com deia el senyor Salmerón, una contribució innovadora en el camp de la investigació, en el camp de, a vegades diuen, hi ha un primer llibre fundacional. No hi ha cap llibre previ al llibre de Pere Macias en matèria de política ferroviària, en matèria d'investigació, que és un llibre d'investigació, és una tesi doctoral molt amena, ara parlaré de la forma també, però no hi ha un llibre precedent. Per tant, és el llibre fundacional de la història del ferrocarril a nivell dels debats polítics, dels debats parlamentaris i dels debats tècnics que es ressegueix des del naixement del ferrocarril fins al moment actual. Jo no soc membre de cap jurat de premis literaris, ni soc ningú per dir-ho, no. Però aquest és un llibre molt ben escrit i és un llibre amb un component literari important. És un llibre molt ben escrit sobre una matèria que entra molt bé, els hauré de llegir algun paràgraf i algun paràgraf de molta actualitat i veurem que és un llibre també molt ben escrit. I com deia el senyor Salmerón, és un llibre molt rigorós, però és un llibre que té episodis que podrien ser, no dic que estiguem davant d'una novel·la ni molt menys, però que podrien ser novel·lars. Jo tinc un amic que és l'arxiver de l'Ajuntament de Girona que d'un tema d'investigació em va fer alhora 2 llibres. Un
introducció en peus de pàgina i del mateix tema va treure's una novel·la. Doncs, vaja, jo no sé si l'autor encara hi té més ganes de treure una novel·la d'aquest llibre, però en Miquel Mir, l'arxiver de l'Ajuntament de Girona, va treure l'Hora, un tema d'investigació sobre un tema de la memòria de la Guerra Civil, i em va treure un llibre de novel·la l'Hora. I els dic que perfectament aquest llibre que estem presentant, amb alguns ingredients, podria ser una novel·la d'intriga. Hi ha algunes frases en clau que jo els diria que després vostès ja descobriran quan llegeixin el llibre. Si fessin els ingredients per fer un segon llibre, un llibre de novel·la, hi ha una frase en clau que és 6 pies castellanos. Jo no els explicaré què són els 6 pies castellanos, perquè si vostès comencen només a les primeres pàgines del llibre, així els hi poso la mel a la boca, a les primeres pàgines dels llibres, vostès ja sabran el que és els 6 pies castellanos. Aquest també és un llibre que té història, que té molts elements de contextualització històrica, que explica, per exemple, per què l'ample de via espanyol és un ample de via diferent a l'ample de via europeu. Encara en les polítiques ferroviàries del moment era present i era recent la memòria de les guerres napoleòniques, de la invasió francesa, i quan es dissenyen els primers trens a l'estat espanyol es pensa que s'han de fer uns trens en un ample de via diferent per evitar precisament que es produís una invasió per ferrocarril. En aquell moment, des d'un punt de vista militar, segurament devia pensar que s'havia de prendre aquesta decisió estratègica. Jo, que vaig tenir l'oportunitat de presentar aquest llibre a Girona, en aquest moment que vaig parlar d'Espartero i punt. Però, escolta, hi ha un tema de tanta actualitat que pot ajudar a explicar el context, que jo he d'anar a la pàgina 48, no, perquè les coses s'han d'explicar en el seu context històric. He d'anar a la pàgina 48 d'aquest llibre, i com que en Pere ho explica tan bé, si em permeten no ho explicaré, ho llegiré directament. Bé, escolti, una prèvia, el general Espartero és un general que va ser regent. La regent Maria Cristina tenia una vida privada una mica dissoluta, i va haver un moment que el partit moderat ja no va poder cobrir més les incontinències de la reina regent, i el general Espartero es va convertir en regent perquè Isabel II, una altra dissoluta però en potència, encara no havia arribat al tron. I després va ser primer ministre. I bé, l'any 1842 hi va haver un motí, els motins de Quintes, arran d'un incident secundari, perquè hi havia un debat entre proteccionisme i lliurecanvisme, i els catalans evidentment eren partidaris del proteccionisme pel sector tèxtil emergent, el sector fabril emergent, i el general Espartero era lliurecanvista perquè volia obrir les portes als mercats de Gran Bretanya i enfonsar la indústria tèxtil catalana. Les coses de vegades s'expliquen per aquest context històric. I l'any 1842 hi ha alguns desordres als carrers i això es respon d'una manera molt agressiva. Els hi llegiré perquè és molt curt i ho entendran tot perquè els explico això. Una de les, diu en Pere, a la pàgina 48, una de les moltes protestes conegudes com a motins de Quintes al novembre de 1842, arran d'un incident sense gaire importància amb uns individus que volien introduir vi en una de les portes de la ciutat sense pagar-ne els tributs, va degenerar en un enfrontament entre la població i la revolta. La revolta va tenir un marcat accent interclassista i va mobilitzar més de 15.000 membres de la milícia popular contra l'exèrcit de la corona, que es va refugiar al castell de Montjuïc. La ciutat quedava en mans d'una junta provisional. Era un acte directe de desafiament a les polítiques del govern de Madrid. No es tractava d'un de tants enfrontaments esporàdics i sense cap concert ni direcció. Més aviat eren revoltes espontànies que sovintejaven a la convulsa societat catalana. I sota Espartero va arribar l'apocalipsi. El dia 3 de desembre d'aquell any, de Gràcia, de 1842, veuen com és molt literari, semblava la fi del món. El bombardeig de la ciutat de Barcelona va començar a 2:15 del matí. Des de Montjuïc, les forces d'artilleria, a les ordres del capità general Van Halen, van començar a triturar la ciutat. La munició feta servir va ser incendiària, cosa que va provocar una quantitat considerable de focs. L'espectacle de la ciutat i de la seva gent
corrent d'un cantó a l'altre, ha quedat en l'imaginari col·lectiu i ha provocat que Barcelona hagi donat l'esquena a la fortalesa de Montjuïc durant moltes dècades. El bombardeig va durar 13 hores, durant les quals van caure 1.041 projectils sobre una població que no tenia cap mena de refugi, amb un resultat de centenars de morts, més de 400 cases ensorrades i destruïdes, així com també destruït l'Hospital General de la Santa Creu i el Saló de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, no continuo. Per què els explico un bombardeig a Barcelona a l'any 1842 tan ben explicat per part del Pere Macias? Perquè el general Van Halen, que va ser l'encarregat per part del general Espartero de bombardejar a la ciutat de Barcelona d'aquesta manera, com diu el Pere Macias, apocalíptica, el senyor Van Halen, el general Van Halen, quan va acabar el bombardeig, va pronunciar la seva frases de que a los catalanes cada 20 o 30 años se los debe bombardear para tenerlos a raya. I alguna frase que vostès van sentir abans d'ahir a la pàgina 48 i 49 de vull dir, encara agafen més importància aquestes frases i aquestes declaracions si vostès entenen que aquestes declaracions no són una ocurrència del voluntat de la Constitució que potser té un estat de demència avançat, sinó que són la reverberació d'aquests episodis històrics de l'any 1842. Bé, perdonin, ja entenem que no podria estar-me d'explicar això. I si volen, encara els puc explicar una altra cosa, que és que quan jo vaig arribar al Senat i al cap de 4 anys va arribar a Pere Macias, ens vam trobar un senador del Partit Popular, esfèric, més aviat italià, rodó, Juan Van Halen. Jo em vaig acostar amb el senyor Van Halen i li vaig dir: vostè té alguna cosa que com el general Van Halen? Línia directa sanguínia. I escolti'm, no enviava bombes perquè sortia la democràcia, però amb les paraules coses semblants, no? Portador de cultura del Partit Popular. Bé. Moltes gràcies, amic alcalde. Gràcies, Jordi, per les teves paraules. Gràcies, Carles Salmerón. I gràcies a tots els que esteu aquí, no? D'entrada, jo també he de dir una cosa, que el alcalde entendrà, no? Jo estic molt content d'estar aquí, estar sentat aquí, perquè feia exactament, deu fer 15 anys que no estava sentat a aquesta banda, he tingut molts actes, però sentat com a públic, no? I per tant, home, una certa enyorança, doncs suposo que hi és, no? Com l'Isabel, que també agraeixo que m'acompanyi, o en Cinto Xupà, i no sé si algun altre company de consistori, que també li agraeixo molt. Per tant, moltes gràcies. I, home, jo estic molt content de poder presentar aquest llibre a Olot, no? Ja ho ha explicat l'editor, l'hem presentat uns quants llocs, de fet, hem fet una mena de marató, de presentacions. Primer dia ens el va presentar el president Pujol de Barcelona, no podia ser d'una altra manera, i el conseller actual de Territori, el senyor Recoder, i hem fet presentacions molt curioses, no? Per exemple, vam fer una fa 3 dies a Móra d'Ebre, amb un magatzem ferroviari, amb una màquina de tren a darrere, que quedava absolutament tranyable. O ahir em van convidar els amics del tren de Mataró, perquè ahir era el Centenari, 160 o no sé quants anys de l'arribada del tren d'Espanya, el tren de Mataró, que hi ha on parlo, i em van demanar també de presentar-lo. Però tots aquests, per importants que siguin, comprendran que per mi no té el caliu humà i el carinyo que té el poder fer avui aquí en aquesta sala d'actes, no? Per tant, senyor alcalde, jo agraeixo molt i vull agrair molt especialment la gent del Associació d'Amics del Tren d'Olot de Girona, que han volgut incloure aquest acte amb el magnífic programa d'actes que fan per celebrar l'arribada del tren a Olot. Jo vaig viure als 75 anys, que és com va fer el llibre, i com estàvem encara a l'Ajuntament vell. Ho vam celebrar el millor que vam poder i, per tant, en aquell moment no hi havia una associació tan activa i tan potent com l'actual, que a més el podem seguir perquè té una plana web absolutament sensacional, que fan servir els nous sistemes de comunicació de manera admirable i els vull felicitar, i és també un goig que ells hagin volgut incloure aquesta presentació dintre dels actes que fan per celebrar aquest centenari. Jo estic molt content de
fet i també per un altre motiu. Clar, aquest llibre, en Jordi ho ha explicat, és una part que no és una novel·la, però està fet amb un intent d'un cert ritme narratiu perquè sigui llegible, de la meva tesi doctoral. I esclar, els que estem treballant no en el món universitari, sinó que estem treballant amb la política, això de fer una tesi doctoral ho hem de fer estones. Llavors aquestes estones es produïen en part la recerca de documentació, com ha explicat en Jordi, aprofitant les estones perdudes de Madrid, amb els arxius del Congrés de Diputats, de la Fundació de Ferroviaris Espanyoles, l'arxiu del General de l'Administració, etc. Però clar, com llavors això ho has d'escriure, quan ho podia fer jo? Doncs amb els períodes de vacances. Els períodes de vacances, que significa que els períodes de vacances jo els passo a Olot, també en part a l'Espluga, que la meva dona és de l'Espluga de Francolí, tant jo, Olot i l'Espluga, doncs, i he anat durant 4 anys, perquè el temps que he estat fent això, i manllevant-li temps a la família, a escriure, a posar-me a escriure, de tot el que tenia, carregat de papers, de llibres, i per tant, esclar, aquest és un llibre últim, senyor alcalde, perquè també ha estat fet des d'Olot, diria, des de l'Até, per ser més precisos, i per tant també s'havia de presentar aquí. Bé, en Jordi ja els ha dit que ja els ha incitat a llegir-lo, perquè la meva il·lusió és que vostès el llegeixin. L'ha dit tota la il·lusió que el comprin, és normal, però jo tinc la il·lusió que vostès el llegeixin, que els meus amics el llegeixin. Entre altres coses, perquè jo crec que la seva lectura explica moltes coses. La història ens explica moltes coses, i jo crec que ens explica moltes, fins i tot una tan casual. Jo no pensava, quan vaig escriure això, que el senyor Pérez Barba diria això dels bombardejos, no ho sabia, ni sabia que hi hauria el corredor mediterrani, perquè fa 4 anys des de Batet, que ell sabia del corredor mediterrani. Però, en fi, jo crec que la lectura de la història ens explica i ens ensenya moltes coses. Jo el que he intentat també és explicar història. Porta un títol, aquest llibre, porta de fet 2 títols. Un que es diu VIA AMPLA, MENT ESTRETA, que això és un nom d'aquests comercial, i després un que explica el perquè, que es diu Crònica de 150 anys d'aïllament ferroviari 1848-1998. I de fet és això, explica per què Espanya, Catalunya, tot Espanya i Portugal han estat aïllats ferroviàriament durant molt de temps, del 1848, que és com es fa el primer tren, el tren de Mataró, que ja es fa amb un ample diferent del que feia a tota Europa, fins al 1998, com es fa un acord internacional entre França i Espanya que permet que es faci un túnel que ara ja està obert, que és el túnel de sota el Junquera, I jo he volgut posar aquesta imatge, és una moltíssima foto del fill del senyor Salmerón, que també està a darrere, que és, això és un TGV, però això és a Llers. Això que es veu és el castell del Pertús, és aquesta banda de la frontera. Per tant, aquest tren, un tren francès que entra aquí, trenca aquest aïllament ferroviari gràcies a que es va poder fer aquest túnel internacional. Per tant, durant aquests 150 anys hem estat aïllats d'Europa. I jo intento explicar per què hem estat aïllats, per què hi havia gent que amb el seu cap, amb la seva ment, doncs no figurava el fet d'estar connectats amb la resta del món, amb Europa i la resta del món, i per què, curiosament, els catalans trobàvem això espantós i al llarg de la història hem anat fent molts intents de poder-ho canviar i finalment ho hem reeixit. Per tant, aquest títol, aquest llibre, també ho podria haver titulat Catalunya, Espanya i el ferrocarril. Es podria haver titulat perfectament això, Hi ha una història de com Catalunya, Espanya i el ferrocarril tenen una visió del ferrocarril molt diferent. Jo intento explicar que el ferrocarril per què serveix? El ferrocarril serveix per portar persones i mercaderies. I per què es va fer el tren de Mataró? Es va fer per portar Mataró una ciutat important, que tenia molta relació amb Barcelona, que hi anava molta gent, que tenia possibilitat de portar també mercaderies, per tant va dir, portarem persones i mercaderies, farem un ferrocarril. I això té molt de sentit comú. I el mateix que feien a tot aquell moment, a tot el món. A Inglaterra feien els ferrocarrils per portar el carbó. Aquí també hi va haver un ferrocarril d'Ugassa, per portar el carbó
es fa llevat d'aquest, es fa, ens ho havia explicat, per una cosa tan curiosa com per portar l'acord de Madrid a Aranjuez, que era una cosa que es feia 2 vegades l'any. Llavors, aquest xoc mental entre uns pel qual el ferrocarril és una eina per transportar i per ser més eficaç, això que ara en diem l'economia productiva, perquè la gent que té necessitat de moure's per transportar productes ho pugui fer, es pugui guanyar més de la vida de tothom, i d'altra banda, doncs a Espanya això no passa, i el tren és simplement un instrument al servei d'una determinada idea d'Espanya, i això és el que ha llegit en Jordi del tros aquest del senyor Andrés Borrell, no? Ara, aquí expliques històries que són absolutament entranyables, no? Per exemple, permetran que els n'expliqui algun, perquè ara els diré una cosa, perquè llegint tu això que has llegit, jo us he llegit 2 o 3 trossos, algú pot pensar que aquest no és un llibre seriós, és un llibre molt seriós, però jo perquè sigui llegible hi he posat algunes coses que ens sonen una mica i ens fan somriure, després diuen, ostres, Déu-n'hi-do, no? Però us vull explicar algunes, no? La primera que us vull explicar és una que del tren de Mataró, i la vaig explicar a Mataró aquesta, no? I la gent, doncs, així els va fer molta gràcia. Quan van fer el tren de Mataró, que era el primer tren, resulta que Espanya havien decidit això dels 6 pies castellanos. Això no els explico perquè ho llegeixin, no? Perquè és això dels 6 pies castellanos, que té molta gràcia, no? Però la gent de Mataró, que van fer en aquest tren, van fer una cosa molt intel·ligent, es van associar amb qui més trens tenia en aquell moment dels inglesos. Els inglesos els van dir, escolta'm, això que feu de fer aquest ample de via, que és diferent del que estem fent a Anglaterra i a tota Europa, és una baixanada. Perquè, escolta'm, algun dia us haureu de provar, ara només de Madrid a Barcelona, us prendreu pujant, algun dia arribareu a la frontera i els francesos que ho fan amb una ample de via no podreu lligar, això és una baixanada. I llavors això els hi van dir, aquests els enginyers anglesos, i llavors, esclar, alguns del Consell d'Administració d'aquesta companyia van dir, doncs, home, fem-ho així. Van anar-ho a demanar a Madrid i a Madrid els hi van dir que s'havia de fer amb la plana espanyola perquè ho havien decretat així. Això va arribar a provocar grans controvèrsies. I llavors hi havia un senyor que era membre d'aquest Consell d'Administració que es deia Ignasi Pasqual Anglada. I aquest era un tio curiós, fixi's, situant-se a Mataró l'any 1846, que és com passava això. Aquest senyor, els historiadors el descriuen com un senyor de bona salut que es banyava a la platja fins i tot a l'hivern. Fa 350 anys, imagina't un senyor. Però aquest senyor resulta que defensa 2 coses d'un gran sentit comú. Primer, que es faci l'ample de via per tota Europa, i segon, que no es faci al tocar a la platja. Per què? Perquè quan hi ha temporals, ahir mateix, què passa? Que el tren queda tallat. S'emporta la via, etc. Això ha de fer 2 quilòmetres en dintre. 2 coses de sentit comú. Bé, aquest senyor no se'n surt i l'expulsen del Consell d'Administració i les actes diuen que la van expulsar amb els qualificatius de mal espanyol i d'il·lus per defensar una cosa tan de sentit comú com era aquesta. Bé, clar, això ens fa riure, no? Però fixeu-vos que és terrible, no? Que una persona que diu coses de tant de sentit comú que també ens haguessin fet, doncs se'l foragiti d'aquestes maneres. Bé, jo m'he dedicat a estudiar des d'aquest any, abans del 1848, però sobretot m'he dedicat a estudiar el que era l'objecte inicial de la meva tesi. De la meva tesi doctoral volia respondre una pregunta, que és una pregunta curiosa. Escolti, per què carai van fer el primer tren d'alta velocitat de l'estat espanyol entre Madrid i Sevilla amb ample internacional? És a dir, el primer tren que es va fer amb avions europeus, perquè amb el normal, és a dir, comencem a un lloc que estigui a la frontera, no? O comencem-lo, no sé, les ciutats més importants, la van fer entre Madrid i Sevilla. Jo això vaig voler-ho estudiar. I aquest era l'objecte de la tesi, no? Perquè clar, pensàvem que no, es va fer entre Madrid i Sevilla perquè el president del govern, el vicepresident, en aquell moment eren sevillans. Molt bé, segurament hi va tenir a veure, ja s'explica aquí, però jo ho volia entendre, no? I a partir d'aquesta idea meva, doncs vaig començar a trobar coses, no? Vaig trobar coses molt curioses, no?
com que això que ha explicat en Jordi, i que això va ser una troballa, perquè això estava amagat, amb el soterrani madrileny, doncs vaig trobar un avantprojecte que es va fer l'any 1975, és a dir, en l'època del règim anterior, que era un avantprojecte de tren d'alta velocitat amb ample internacional de Madrid a Barcelona i a Olot. Ho he fet en aquell moment, no? Un projecte que era tan gros, tenia tantes capses, que la gent de Renfe, antics ferroviaris amb qui em vaig entrevistar, em van dir que li deien el piano, perquè un piló de capsa tan gros que els hi semblava un piano. Llavors jo, amb un dels meus, això està fotografiat, amb un dels meus capítols, jo dic l'alta velocitat arriba massa aviat a Espanya o qui va amagar el piano. No he fet una novel·la, però li dono una mica. Per què? Perquè què va passar això? Això es va fer l'any 1975 i era un bon projecte. Realment jo l'he estudiat i està molt bé. Però llavors, recordes què va passar? L'any 1974 va haver aquella gran crisi del petroli, que va haver el primer encariment del petroli, hi va haver una gran crisi, a Espanya va haver el canvi de règim, i hi va haver uns anys que Renfe perdia molts i molts diners. Fins al punt que un dels seus directors generals deia, escolti'm, miri, nosaltres com vol que penséssim en grans projectes quan el meu problema era que estàvem el dia 26 del mes, tenia 100 milions de pessetes a la caixa i havia de pagar 5.000 milions de sous a final de mes. En què vol que pensi fer més vies? Llavors, això va fer que aquesta gran idea, aquest gran projecte, doncs fos considerat poc menys que subversiu i el van amagar, aquelles coses que a vegades passen. I ha estat amagat durant tot aquest període. Ja ha sortit ara, ha sortit com buscàvem nosaltres material d'aquesta tesi. Esclar, això dona idea ja de com són les coses. Jo explico, i aquesta és una de les troballes també interessants del llibre, per què aquest tren entre Madrid i Sevilla, en comptes de fer-lo amb amplada de Renfe, com era inicialment previst, es va fer d'ample internacional. I aquesta és una història molt bonica que va passar a la Casa dels Canonges. Saben on és la Casa dels Canonges? És el Palau de la Generalitat, saben que hi ha aquell pont que travessa per aquell carrer que va cap a la catedral, i l'altra banda és el que teòricament és la residència dels presidents de la Generalitat, que de fet els presidents moderns no hi han viscut, però que el fan servir per fer alguna reunió, algun dinar, etc. Bé, doncs allà va tenir lloc una trobada que jo l'he explicat perquè me l'han explicat 3 persones diferents i tots 3 m'han explicat el mateix, i que va ser una trobada entre el president Pujol, Albert Vilalta, que era el president de Ferroviari de la Generalitat, i un ministre que jo crec que és un ministre que va ser injustament tractat per la història, però que jo reivindico, que es deia José Barrio Nuevo, que la gent el recorda perquè havia estat ministre de l'Interior i va tenir molt líos en tot el tema d'ETA i el GAL i tot això. Però després el van fer ministre de Transports. Llavors aquest ministre es va fer molt amic del president Pujol. Per què es va fer amic? Es va fer amic per una circumstància que també vostès recordaran. Vostès saben que la Generalitat va posar en marxa el canal 33 i ho va fer sense tenir tots els papers, perquè qui havia donat el permís era Madrid. I llavors un vicepresident del govern que hi havia, que es deia Alfonso Guerra, que tots el recordem, volia tancar el canal 33, volia enviar la Guàrdia Civil a tancar. I, en canvi, en José Barrio, que era el ministre de l'Interior, qui depenien aquestes coses, de governació i l'Interior, doncs aquest va pactar amb el president Pujol la manera de legalitzar. El president Pujol es va fer amic, li va reconèixer això. Llavors, en Barrio el canvien i el treuen d'Interior i el posen a Transports. I llavors el president Pujol, que m'he escoltat de dir-ho, una de les coses importants d'aquest llibre és que el president Pujol va deixar veure el seu arxiu personal, les cartes, en Jordi n'ha fet referència alguna, que envia a molta gent. I una de les cartes, l'endemà que és nomenat ministre, el president Pujol diu, escolta'm, ministre, ja sé que t'han nomenat, felicitats, ens hauríem de veure un dia. Molt bé, això era el 8 de juliol del 1988. I pocs dies després en Barrio diu, escolta'm, ens hem de veure però faré una cosa, et havia de veure jo, com a senyal de deferència. I sí,
el 23 d'agost, ja sabeu que el president Pujol no feia mai vacances, el 23 d'agost, doncs el president Pujol rep un barri nou a la Casa dels Canonges. En aquells moments, fixin el que són les coses, l'Estat ja tenia un concurs, ja havia decidit que feia el Madrid-Sevilla i que ho feia amb Ampla Renfe. I per tant tenia un concurs per comprar trens amb Ampla de Renfe. I ja es barallaven les companyies, l'Alstom, els Siemens, tots per vendre trens amb Ampla de Renfe. Però malgrat això, en Barrio Nuevo surt d'aquella reunió a la Casa dels Canonges convençut per en Pujol, per Albert Vilalta, que a partir d'aquell moment tots els trens que s'han de fer nous a Espanya s'han de fer amb ample internacional. És a dir, que qui va fer que es corregís aquesta barbaritat històrica dels 6 P's castellanos va acabar sent, doncs, el president de la Generalitat, Albert Vilalta, que és el que portava els consells ferroviaris, i un ministre que va veure-ho clar. No ho va tenir, diguem-ne, gens fàcil en Barrio Nuevo, perquè, esclar, va haver d'aprovar un acord del Consell de Ministres. Llavors, el que llibre explico, el que va passar des del 23 d'agost, quan en Barrio Nuevo ja tenia decidit això, i el 9 de desembre d'aquell any, que és quan va poder aprovar el Consell de Ministres el decret pel qual ja es faria d'alta velocitat, perdó, d'ample internacional, el tren d'alta velocitat. I van passar moltes coses aquells mesos, no? I aquell Consell de Ministres, que saben que les deliberacions, jo sé conseller de la Generalitat, i per tant jo vaig, diguem-ne, prometre i jurar que les deliberacions del govern són secretes, no? El Consell de Ministres és igual, no? Però això a vegades es veu que hi ha algú que no... I era de domini públic que aquell Consell de Ministres va ser extremadament discutit, perquè hi va haver un sector dels ministres que volien acceptar l'ample internacional, però hi havia uns quants ministres més en Solchaga davant el d'Economia que deia que res, l'anxo espanyol, no? I es veu que hi va haver una batalla molt grossa, però finalment en Barrio Nuevo se'n va sortir. I esclar, aquest llibre m'he dedicat a mirar durant aquells 3-4 mesos què deia la premsa espanyola sobre la conversió de l'ample internacional. Llavors ja es veu doncs, que hi ha gent molt important que escriu en El País, en El Mundo, etc., escriu que s'ha de continuar, que és una bestiesa això de gastar diners fent quina tonteria poder anar com tota Europa si nosaltres ja tenim el nostre ample, que allò inventen ells, amb aquella mentalitat tan tancada, per això jo tinc totalment estret. I és un dels capítols que jo també li recomano que llegeixi.